El Canovelles Basket Club va caure davant el Tona segon classificat per un contundent 59 a 79 i va sumar així la setena derrota consecutiva. Els ballassans es van veure superats per un conjunt usonec molt més eficient que va dominar l'electrònic des del final del primer quart. Portem una dinàmica complicada per tema de lesions, per tema de feina, que ens fan que els entrenos doncs, siguin una miqueta complicats de poder agafar ritme i el fet de trobar-te amb un equip de la part alta i que porta un ritme i una dinàmica molt bona doncs complica el fet de poder treure un resultat mínimament acceptable. El maig va començar amb dos equips molt igualats, tot i que els locals van cometre moltes errades que van permetre al Tona començar a escapar-se al marcador al final del primer quart. El segon quart el Tona va ser molt superior i van obrir un forat a l'electrònic amb una bona defensa i una gran efectivitat en el llançament i obtindria un marge de 15 punts que ja no baixarien en tot el partit tot i que el marcador reflexa 20 punts aproximadament a sota, hi ha hagut ratxes que hem plantat cara, eh, li hem jugat de tu a tu al, al Tona, sent un equip físicament bastant més durs que nosaltres i amb una dinàmica molt diferent, i crec que s'ha d'estreure coses positives. El Canovella es va pujar la intensitat al principi del tercer quart i va tenir fases de joc molt bones, però el Tona no es va deixar intimidar i va seguir dominant el maig en base a la defensa i amb molt encert des del perímetre. Amb el partit ja sentenciat al darrer quart va ser de pur tràmit, amb un conjunt visitant que no va baixar la intensitat i va saber mantenir l'avantatge fins al 59 a 79 final. Una derrota a la setena consecutiva que deixa el conjunt Vallès a tocat en zona de descens. La propera jornada visitaran un rival directe, el club bàsquet Llinàs, amb la intenció de retallar els dos punts que els separen.